L'objectiu és clar, el va assenyalar ja el president de la Generalitat a la seva intervenció inaugural a les jornades del Cercle d'Economia a Sitges, i és que en aquest esforç col·lectiu que està fent la societat catalana i el conjunt de la societat espanyola, el govern de Catalunya vol ser dels primers que mostrin un camí pel qual la gent que més pot aportar faci una aportació solidària amb aquest esforç col·lectiu. I això ho farem sobre la base de la utilització precisament de la nostra capacitat normativa. La Convergència ja sabem el que vol, és protegir els sectors més privilegiats de la nostra societat. Convergència s'ha negat a una reforma de l'impost de successions perquè consideren que el 6% dels que l'haurien de pagar no l'haurien de pagar. Ells consideren que les grans fortunes no haurien de tributar en absolut, i nosaltres, en canvi, creiem que sí, que qui més té hauria de fer una aportació. Per tant, no ens ha estranyat. Ens pot haver estranyat una cosa, que Convergència, que ràpidament exhibeix les seves grans mostres de responsabilitat a Madrid, quan toca fer-les a Catalunya, sembla que se n'oblidi absolutament. Però vaja, tampoc ens ha estranyat, perquè els coneixem de fa temps.